Moltes gràcies. Quan vam començar a concebre aquest acte, vam pensar que si volíem donar-li una lògica política d'esquerres, era imprescindible comptar amb els sindicats com a organitzacions d'apoderament, mobilització, representació i defensa dels drets de les treballadores i treballadors. I ens fa molt contents que us hagués volgut sumar a aquesta commemoració. Abans de donar-los pas, però, deixeu-me dir una coseta. No ho faig en aquest bloc per res en particular, però sí com una reflexió general que alguna gent ens ha fet notar i que nosaltres mateixos com a organització en som conscients. I és la poca presència de dones que hi haurà en aquest acte. De fet, com sabeu, tan sols en parlarà l'una, l'Anna. I això, que se'ns podria atribuir als organitzadors de no tenir un quota, té una lectura ben clara. I és que la poca presència de dones en els càrrecs de responsabilitat de les principals organitzacions del país és d'escàndol, d'autèntic escàndol. És evident que si volem trencar amb el règim actual dels privilegis d'uns quants, també haurem de treballar fortament perquè la presència de les nostres companyes de lluita en els llocs de direcció i visibilitat no sigui tan minso a tot tipus d'organitzacions. On són les dones? Pregunten, no? Perquè ser-hi hi són, ser-hi hi són, i s'hi deixen la pell tant o més que nosaltres, els homes. I per tant, han de començar a accedir als llocs de responsabilitat en igualtat de condicions. Així que el que haguem de fer d'ara endavant ho haurem de fer inevitablement tenint sempre present aquesta òptica i el problema d'arrel que això implica, perquè no es tracta només de tenir cares femenines al capdavant de partits i o sindicats. Dit això, com apuntava al principi, ara és el torn dels sindicats. Com que en aquest país tenim un teixit sindical molt ampli, a dalt l'escenari no podran ser-hi tots els presents. Per això deixeu-me que agraeixi la presència de representants de la Unió Sindical Obrera de Catalunya i de la Unió de Pagesos, que són avui aquí, a la vegada que demano que pugin a l'escenari l'Oriol Pintos, de la Coordinadora Obrera Sindical, en Carles Sastre, de la Sindical Confederació Sindical Catalana, en Camil Ros, de la Unió General de Treballadors, i en Joan Carles Gallego, de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, perquè ens adrecin unes paraules. Un fort aplaudiment. Bé, bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, deixeu-me que realitzi unes petites paraules d'agraïment als companys i companyes de Sant Boi de Llobregat, que sé de bona fe i de bona referència que han hagut de batallar fortament perquè avui estiguem aquí. La Coordinadora Obrera Sindical som un sindicat que ens declarem orgullosament independentista. I com que som independentistes i creiem en uns països catalans diferents i socialistes, estem orgullosos, il·lusionats i il·lusionades de poder celebrar en els propers temps un referèndum unilateral d'independència perquè la classe treballadora catalana pugui decidir el seu futur. Perquè nosaltres, el dret a decidir, la democràcia, igual que els centres de treball, no ens fa cap por. Ara fa 40 anys d'aquella primera diada després de la mort del dictador franquista, i des de la Coordinadora Obrera Sindical el primer que volem dir és que ens agradaria impugnar tot el que ha succeït des d'aquella època de consolidació d'un estat autonòmic que s'ha dedicat a esborrar la possibilitat que el poble català decideixi lliurement el seu futur, que ha intentat esborrar la idea, encara que sigui conceptual, de l'existència dels països catalans i que ha suposat una degradació constant de les condicions de treball, dels drets socials i laborals de la classe treballadora catalana. I perquè veníem d'on veníem, a escassos quilòmetres de Sant Boi de Llobregat, el 1975, a finals de novembre, arrencava una vaga a la Força, que segur que molts i moltes de vosaltres encara recordareu, on després de 106 dies de vaga, d'una vaga que era considerada il·legal pel règim post-franquista, els treballadors i treballadores de l'empresa van aconseguir la readmissió de 157 treballadors acomiadats. En aquell context, el règim franquista, un general, deia que Espanya tenia dos problemes, que un era ETA i que l'altre era Cornellà. I quan deia això, no deia pels cornellanencs i per les cornellanenques, que segur que també s'ho mereixien,
sinó que feia al·lusió al moviment obrer. Aquell moviment obrer que anhelava canvis i que volia canvis perquè la classe treballadora visqués millor. Malgrat aquest anhel, el 1976 es va aprovar una llei de relacions laborals que molts considerem, i moltes considerem, que és la cota més alta de drets individuals que ha tingut la classe treballadora des d'aquella data. Després d'això, el que voldríem també dir-vos és que en aquella data existia un ministre de Treball que era José Luis Ruiz, franquista, i un president de les Cortes que era Torquato Fernández Miranda, franquista. Els franquistes van aprovar una reforma de les lleis laborals d'ençà, que és la cota més alta de drets individuals que hem tingut i que s'han retirat posteriorment. Perquè posteriorment van arribar els pactes de la Moncloa, del 1977. I del conflicte social vam passar a la concertació. Es van reduir les hores de vaga i van pujar les negociacions amb l'empresa. I des d'aquella època, el degoteig de pèrdua de drets laborals i socials ha sigut constant. Estatut dels treballadors del 80, extensió de la contractació temporal, desenvolupament d'empreses prestadores de mà d'obra, conegudes com a ETTs, facilitació de la possibilitat de modificar condicions de treball, extinció de contractes, reducció progressiva de la indemnització per acomiadament improcedent, etc. La realitat laboral dels últims 36 anys, des de l'Estatut del 80, ha estat un degoteig de pèrdua de drets laborals. Un degoteig que es va convertir en pluja amb la reforma laboral del PSOE del 2010 i que ha acabat sent una tempesta des de la reforma laboral del PP del 2012. Aquesta és la crua realitat que denunciem des de la Coordinadora Obrera Sindical de més de 3 dècades de diàleg social. En definitiva, el que volíem expressar avui aquí és que no serem un poble lliure, la independència dels països catalans no serà real si no aconseguim que els treballadors i les treballadores ens emancipem d'aquells que ens oprimeixen. I això no s'aconsegueix pactant amb els que t'oprimeixen. S'aconsegueix plantant cara amb la mobilització, prenent el carrer i obligant aquells que no volen pactar que s'asseguin i que negociïn. En definitiva, nacions diferents tenen cultures diferents, tenen idiomes diferents, tenen partits polítics diferents i també hem de construir sindicats diferents. Gràcies.